La Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida llança una proposta cultural i turística al voltant del Premi de Literatura Eròtica, on les àrees de cultura i turisme han compartit esforços per poder gaudir d'un estiu diferent a la comarca. La gala del 27 Premi de Literatura Eròtica tindrà lloc el dissabte 10 de juliol a les 10 de la nit en la plaça de Bous de Bocairent. L'acte estarà adaptat a les circumstàncies sanitàries actuals i suposa tornar a l'esperit de retrobada i de defensa de la cultura com un espai segur i necessari. La vetjada amenitzada per un espectacle coordinat per Ad Libitum servirà per conèixer el veredicte del jurat i descobrir així l'obra més reeixida d'aquesta edició. A més, les persones assistents obtindran la publicació guardonada en les dues darreres edicions. Aquest premi literari a més ha motivat la programació de rutes eròtiques per a les nits dels divendres de juliol i agost al preu de 5 euros per persona. Rutes inspirades en les obres del guardó que recorrerà els pobles d'Otos, Ontinyent, Benigànim o Albaida. Igualment, la proposta turística farà parada en Llutxent, Agullent, Fontanars dels Alforins, L'Olleria i Carrícola. Aquesta iniciativa, que combina literatura, erotisme i gastronomia, oferirà una ruta especial en Bocairent amb motiu de l'acte del 27 Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida. A les 8 de la vesprada començarà una ruta plena de sorpreses i molta picardia per indrets que han inspirat les novel·les dels últims 27 anys. Amb la ruta s'ofereix un sopar temàtic per 10 euros que culminarà en la gala de lliurament. I que em digueu, si no, de les covetes dels moros.